Esta asamblea la hemos convocado para dar un poco de explicación sobre cómo teníamos las anteriores demandas que habíamos presentado ante la Seguridad Social y para informar un poco cómo estaban y al mismo tiempo para denunciar los nuevos recortes que esperamos que este gobierno, parece ser que la ha tomado ahora, no sabe de dónde sacar el dinero y la ha tomado con nosotros. Quiere quitarnos la paga y quiere quitarnos lo que ellos pretendan. Evidentemente, nosotros vamos a seguir denunciando y vamos a seguir reivindicando que no tienen derecho a quitarnos absolutamente nada de las pensiones nuestras, que tanto trabajo a lo largo de nuestra vida laboral nos ha costado. Portem més de 2 anys i mig intentant conscienciar els veïns i veïnes d'aquest districte i el districte que sigui, intentant conscienciar de tots els problemes que ara ens trobem i que estan venint de forma massiva. Estem, des del principi, intentant donar sortida a molts casos. Ara ens ha tocat des de fa un any, per obra i gràcia del govern central i autonòmic, ens està tocant molt el tema de les pensions. Van a per les pensions. I el que és molt més greu són les conseqüències socials que es deriven d'aquestes retallades brutals de les pensions. Es calcula que el 2020, ja explicarà millor els companys, però que el 2020 s'haurà perdut entre un 30 i un 40% del poder adquisitiu dels pensionistes. Amb el drama que tenim a Sant Martí, molts de vosaltres segur que teniu a casa algun fill, algun net que està a l'atur i que depèn de les vostres pensions. Molts de vosaltres segur que teniu problemes relacionats amb aquests casos d'atur dels fills, que són desnonaments i processos hipotecaris. Si ataquen la línia de flotació d'on es pot sobreviure, que és les pensions dels grans, dels que heu cotitzat, estan atacant la línia de flotació de la supervivència. Ja estem parlant de la supervivència i del dret a tenir un pis. Ens estan arribant moltíssims casos a l'Assemblea, cada setmana arriben 2 o 3, que són molts, en els quals ens estan dient, persones de mitja edat, d'uns 30-40 anys, ens estan dient que depenen de les pensions dels pares i dels avis per sobreviure. I els hi volen treure la casa, els fills i els pares i els avis. Això està passant aquí i ara. Si toquen les pensions, estaran tocant de mort la societat. Llavors, també sabem que ens han vingut molts casos de preferents, subordinades, etcètera, etcètera. L'advocat ja donarà bona compte d'aquests casos i es formarà com estan. Però és un atac gravíssim a el que coneixem com l'estat del benestar. Llavors, només informar, i ja passo la paraula perquè no vull tampoc aquí estendre'm molt, però informar que des de l'Assemblea a la Verna de Sant Martí s'està impulsant una assessoria legal de gent que col·labora amb l'Assemblea, de gent que, advocats, que estan treballant d'una manera absolutament desinteressada per atendre tots i cadascun dels casos que s'estan plantejant i que els intentem donar sortida. Ja informarà ell més abastament, però podem dir que hem aturat 10 desnonaments ja a Sant Martí, que s'han aconseguit coses, que s'han aconseguit admetre a tràmit moltes demandes dels que es van presentar i que tenim la intenció de seguir lluitant i seguir estant als carrers amb tots i totes vosaltres per defensar els nostres drets, que en definitiva són els drets de tots i totes, en la lluita intransigent per la defensa dels nostres drets socials que ens hem guanyat a punts i que no els regala ningú, perquè a fi de comptes, tots ho fem, si tots ho fem i tots treballem, tots tenim dret a tenir una vida digna. Sabeu que aquí a Espanya, fa pocs mesos, un any i pico, o quasi dos, es va acordar un procés de dificultar arribar a cobrar la pensió. Que si de 65 passarem a 67 anys, que si en comptes de tenir cotitzats tants anys calen no sé quants anys més, etc etc. Bé, tot això per què? No hi ha diners per les pensions? Sí que n'hi ha. Hi ha economistes prestigiosos, i el qui vulgui li recomano llegir els documents del grup Taifa d'economistes, poseu això, Taifa, T-A-I-F-A,
si teniu internet, i trobareu un bon document en què explica que les pensions sí hi ha diners per pagar-les. Això amb dades d'ara. Però aquest tema de les pensions, recordeu que porta molta història. Abans va haver-hi el que en van dir els pactos de Toledo, que no haureu sentit parlar, i els pactos de Toledo eren per garantitzar que es cobrarien les pensions. I estem parlant de fa 20 anys aproximadament. I aleshores ja un grup que es deia Mesa Cívica va fer un document que deia que no calia tirar enrere determinades conquestes que els pactes de Toledo tiraven enrere perquè hi havia diners, també calculat pels economistes, per pagar-ho. I la mostra que hi ha diners, el govern actual del Partit Popular a nivell de l'Estat ha agafat diners dels fons de pensions per pagar altres coses, com aquí ho està recordant un company. Doncs bé, això està passant aquí a Espanya. I a mi m'agrada comparar a vegades les coses amb el país veí, amb França. Mentre aquí a Espanya el PSOE, que era el que governava, va signar amb Comissions Obreres i UGT un pacte per retrasar 67 anys l'edat de jubilació, a França el partit germà del PSOE, que es diu Partit Socialista Francès, com que qui governava era el Sarkozy, que era d'un altre partit, més a la dreta encara, va el Partit Socialista Francès dir que no a retrasar a França l'edat de jubilació de 60 a 62. Al mateix moment que a Espanya el PSOE aprovava passar de 65 a 67. Bueno, és que són més xulos i més bonitos els franceses? No. En tot cas, tenen història de lluita diferent i nosaltres hem de tenir clar que la contradicció la té el dirigent polític que diu sí, sí, en Espanya pot passar-se 67 i després quan es troba amb el seu company de partit a França diu no, no, aquí a 60 ja està bé, 62 no. Bueno, vol dir que fan el que els interessa en funció dels entorns i en funció de les possibilitats, però també en funció de les possibilitats de lluita, perquè moltes vegades la gent no coneix aquestes realitats. Per exemple, jo demanaria, quan, si voleu aixecar la mà com a element simbòlic, quants dels que esteu aquí sabeu que a Bolívia avui dia es pot jubilar una persona als 55 anys? Bueno, n'hi ha un. Vale, dos. Però potser perquè els hi vaig dir jo l'altre dia, per entendre'ns. Però, broma a part, broma a part. Evidentment, i a les dones els he de dir una cosa. Les mares de tres fills, perquè per cada fill nascut a Bolívia li rebaixen dos anys, poden jubilar-se als 49 anys, perquè consideren que la dona ha fet una aportació a la societat amb els tres fills. Això pot ser més o menys discutible, hi haurà opinions, jo crec que s'han de respectar aquestes opinions, però el que jo vull dir aquí és que el que no pot ser és que ens enganyin dient que no hi ha diners per les pensions, perquè si n'hi ha a Bolívia, que per cert, els que estem aquí sabem com ciutadans de l'Estat espanyol que Europa i Espanya va expoliar els països que se'n deien colònies i va robar-los a l'estany, a la plata, a l'or i tot el que hi havia amb vaixells venia cap aquí. Per tant, si els hem deixat sense riqueses, com és que ara tenen diners? Bueno, pues a Bolívia perquè té gas natural i té altres coses que saben orientar i en comptes de quedar-se la Repsol, que no és espanyola, sinó que és d'uns senyors que la gestionen, resulta que el Evo Morales va decidir amb el seu govern que això passava a ser usat pels ciutadans d'allà. Organitzarem el mes de febrer proper, aquí a Barcelona, el primer Congrés Mundial de Sindicats de Pensionistes. Aquest congrés posarà en comú tota la informació de lo que us deia, de Bolívia, etc. Jo acabo de venir de República Democràtica del Congo, per tasques de la Federació Sindical Mundial. Podeu imaginar que allà moltes pensions no n'hi ha i les que hi ha són de misèria. Però cal ajudar a que coneguin la realitat, cal que unim la força perquè a la vegada diners n'hi ha més que suficients. Amb aquesta mateixa fulla es cita que estudis fets per un catedràtic de l'Autònoma i que ho va dir públicament a TV3 fa uns mesos, es podrien augmentar
atengueu això, el 60% podrien ser augmentades les pensions amb els diners que hi ha. És a dir, que qui cobra 800 euros, que és la pensió promig avui, podria cobrar 1.200 euros o més. Nosaltres creiem que 1.200 euros hauria de ser el mínim per tenir una vida digna, i diners en hi ha. Fixeu-se que ara a Suïssa van a fer un referèndum perquè tothom, no sols els pensionistes, tothom cobri com a mínim 2.000 euros. Bueno, doncs pues igual, encara més raó. En tot cas, si això és possible a Suïssa, també ho és als altres països. Evidentment, el que cal és que el Partit Popular, que governa aquí, o el PSOE, que en el seu moment va fer el mateix, no es gasti els diners en armament. Per exemple, actualment el ministre de l'exèrcit espanyol és el que era jefe d'una de les empreses que està cobrant diners per un contracte que a sobre no ha entregat les armes perquè eren armes de destrucció que no hi havia dret. Invitau-se a participar en el procés d'aquest congrés. Evidentment, el Congrés Mundial ja han assegurat la presència gent de 5 continents. Vindran d'Austràlia, venen d'Estats Units, venen de Cuba, de Mèxic, d'Equador, de Colòmbia... No us faig la llista. Ve un o dos representants de cada lloc. De l'Estat espanyol segurament serem més pel fet de fer-ho a Barcelona i a Espanya. Però el que sí us faré arribar a través dels companys que estan a la taula són els documents que discutirem en aquest congrés, perquè els conegueu. Perquè una de les coses que hi ha és una enquesta de quina és la realitat de les pensions dels diferents països. Perquè ho discutiu i si voleu nomenar una persona que vingui a parlar en nom de tots vosaltres al Congrés, estarà ben rebuda, estarà invitada a venir-hi i ajudarà amb la vostra experiència a que la lluita, que no és una lluita sols de la Verneda, que no és una lluita sols de Barcelona, que no és una lluita sols de Catalunya, ni de l'Estat espanyol, ni d'Europa, és una lluita mundial. I acabo amb això, perquè, cuidado, la nostra oponent màxima, a la persona que tenim enfront que ens diu que cobrem massa i que no hem de viure tants anys, és la senyora Lafarge, que és la... Sí, Lafarge, que és la presidenta del Fondo Monetari Internacional, que si la vau escoltar va dir que els pensionistes vivim massa anys, som improductius, som un cost molt gran per la societat, i l'únic que li faltava dir és que igual que els nazis van gassejar els jueus, el que caldria és ficar-nos a una càmera de gas. Però això, cuidado, ho ha dit la màxima representant del capitalisme al món, que és el Fondo Monetari Internacional, que evidentment té interès en que els pensionistes siguin pensionistes per haver pagat fondos privats de pensions, no pels drets adquirits, com tots nosaltres, havent cotitzat 30 i 40 anys. Per què? Perquè volen guanyar diners. Ells no volen ajudar els pensionistes. Doncs bé, cal que tot això ho sapiguem, que ens organitzem qui fem front i com van fer els companys, i aquí, a més, el company Sandoval podrà explicar-ho després si ho creu oportú, dilluns mateix estaven presentant reclamacions col·lectives. Doncs bé, ens hem d'unir més i sapigueu que la Federació Sindical Mundial, que aquest sindicat i qualsevol altre que vulgui lluitar, estarem al costat dels pensionistes per fer possible que no ens robin, per fer possible que els nostres drets es mantinguin i per fer possible que les noves generacions continuïn vivint amb drets que hem batallat, que hem guanyat i que no deixarem perdre. Començarem primer de tot tractant un dels temes que s'estan tractant també des de l'assessoria de drets socials que ha presentat el company Àlex, i que estem a la vostra disposició tots els dimarts de 6 a 3 quarts de 8 en el carrer Fluvià 210 Baixos Interior, a l'antiga Seguretat Social. El primer punt que m'agradaria tractar, perquè afecta a tothom, bé, perquè sou, bé, perquè us podeu veure perjudicats, bé, perquè els vostres fills o nets es poden veure implicats, es podeu acabar tenint visquent a casa, és la problemàtica generada per les execucions hipotecàries i els desnonaments per falta de poder pagar una vivenda. Aquest problema dels desnonaments és un problema que està colpejant i amb força, sobretot en aquest barri,
És un problema que setmana rere setmana surt com a mínim un nou cas d'una família que es pot quedar al carrer i per tant és un tema que ens afecta a tots. A vostès, perquè segurament potser algun dels vostres fills es pot veure afectat per això i el podeu acabar tenint a casa, pot acabar visquent de la pensió cada cop més minsa que pugueu estar cobrant i per tant és un tema important a tractar. Aquí què es proposa o què volem proposar aquí? O quina és la lluita amb el tema dels desnonaments i les execucions hipotecàries? La lluita és que cap família perdi no la casa, sinó que no perdi el que han vingut a dir en la propietat de la casa. No és el mateix quedar-te a la teva vivenda amb un lloguer, cometa social, que et dona la pròpia entitat financera i de la que dependràs perpètuament per poder-te continuar quedant a lo que era casa teva, que el fet d'evitar que es produeixi aquest llançament, aquesta pèrdua de la titularitat de l'immoble. I per tant, el que defensem, lluitem, és que cap de les famílies que visqui a casa seva i que tingui dificultats per pagar la hipoteca se la pugui fer fora. Que no perdi la titularitat de la vivenda. Que aquesta hipoteca, aquest crèdit per comprar la seva vivenda, es refinanciï. Una obligació forçosa per les entitats financeres a que acceptin refinançaments. Que no facin perdre la titularitat del bé a les famílies i que aquestes famílies no hagin de pagar un lloguer a l'entitat financera, perquè en el moment que deixin de pagar aquest lloguer, l'endemà estan al jutjat i al cap de dos dies estan al carrer. Per tant, des d'aquí s'estan tractant els temes per evitar el que han anomenat la dación en pago, perquè la dación en pago no és res més que no pago el crèdit, t'entrego la casa, em quedo sense casa. I per tant, s'està treballant i s'ha treballat i en algun dels casos s'ha aconseguit ha estat refinançar la hipoteca amb unes quotes el més baixes possibles, amb uns tipus d'interès ridículs, per tal que aquesta família pugui mantenir-se en la titularitat de la vivenda. Dit això, és evident que aquests casos s'han de treballar des del barri, amb els advocats, pressionant les entitats financeres, per tal d'aconseguir el resultat que es pretén. Segon punt, que jo crec que és un tema del que ja s'ha parlat, ja ha parlat el company Quim, de les pensions. Primer de tot, totes les primeres demandes, reclamacions, posteriorment demandes que es van presentar en el seu dia, estan seguint el seu curs. S'ha entregat una còpia de l'estat d'aquestes demandes en el president del Casal, el company Josep Gil, per tal que a partir de demà les pugui penjar en un lloc visible del casal i que tothom pugui comprovar que està inclòs i quina data té el judici. Dit això, és evident que la resta de persones, jubilats i jubilades, que no heu presentat aquesta reclamació prèvia, esteu a temps de tornar a reclamar aquest dret. Podem iniciar o s'hauria d'iniciar, de fet des del casal es vol impulsar una nova onada de reclamacions prèvies per tornar a sol·licitar la revalorització de les pensions d'aquella gent que no ho hagi fet. I per què? Doncs molt senzill, perquè si no es fa, si no es continua aquesta lluita, aquesta reclamació, tornaran a ploure les retallades en les pensions. I primer va ser aquest reajust que van fer, ara estan plantejant una nova pèrdua de poder adquisitiu en les pensions, i si es continua sense fer res, al final vostès, potser encara per l'edat que tenen, la tindran, però els que venim darrere segur que no. Per tant, no només és la seva lluita, sinó és la lluita de tots el fet de que les pensions es mantinguin en el nostre país. Per tant, us animem a fer aquesta nova onada de reclamacions prèvies. Després, en la ronda de preguntes, potser podem acabar de concretar quina és la manera d'articular-ho, segurament com ja ho vam fer, citant-vos o passant pel casal a omplir els formularis de reclamació prèvia, se'ls recolliran les dades i a partir d'aquí s'iniciaran els tràmits oportuns. I ja per últim, i no menys important,
el tema dels productes bancaris. I aquí vull fer una especial incidència en aquest aspecte perquè estan començant a arribar les respostes a les peticions d'arbitratge que es van presentar en el seu dia. Unes peticions en arbitratge que en molts dels casos estan sent favorables, però que en una majoria dels casos també estan sent denegatòries d'accedir a l'arbitratge. Aleshores, tots aquests temes de participacions preferents i deute subordinat que no han tingut cabuda en l'arbitratge, perquè en les entitats financeres, cometes, se'ls han acabat els diners, perquè és evident que a una entitat financera, si se li acaben els diners malament, anem, perquè en tenen i en tenen molts. Doncs han dit que no els han pagat. Aleshores, l'única manera que hi ha per defensar els drets de totes aquelles persones que s'hagin vist afectades és la interposició de demandes judicials massives i contundents davant dels tribunals de justícia per reclamar alguns diners que en definitiva són de les persones que han dipositat aquests diners a l'entitat financera. Aparte, recordar que ya se están presentando demandas y ya se han presentado demandas con resultados favorables, y aparte los tribunales de justicia están por la labor. Es un tema candente en esta sociedad y los tribunales han escuchado las demandas de los afectados por deuda subordinada y participaciones preferentes y están resolviendo y están fallando a favor, con lo cual el camino está siendo llano para poder ganar todos estos temas. Dicho esto, me gustaría prevenir a la audiencia de otros productos que se están comercializando desde fecha muy reciente y que conllevan cierto peligro, y sería conveniente que por lo menos recordasen los nombres, aunque suenen a insulto alguno de ellos, para en el momento que se los ofrezcan poder rechazarlo de plano. El primer producto al que hago referencia son los denominados warrants. Viene del inglés y no deja de ser como una acción, y no voy a entrar en detalles para no adormecer ni aburriros, pero viene a ser como una acción con un riesgo de pérdida mayor que una acción, con lo cual el dinero que se ha depositado allí al día siguiente puede no estar. El nom, repeteixo. Sí, el nom són warrants. WARRANTS. Després també s'estan comercialitzant el que en diuen els fons d'inversió estructurats. Fondos de inversión estructurados. Estos fondos se comercializan de un modo muy similar a los denominados plazos fijos. ¿Por qué? Pues muy sencillo, porque dicen, deposítalo aquí, la propia entidad te garantiza el 100% del capital al final del plazo convenido, pero es la propia entidad, no el fondo de garantía de depósitos, ni no es una garantía estatal. Es una garantía de la entidad que si esta entidad pierde liquidez y no puede devolver el dinero, este dinero se ha perdido. Y nos... Fondos de inversión estructurados, fondos estructurados de inversión. Y así hay otros tantos productos, lo que pasa es que estos dos están siendo los productos de estrella de los que se ha detectado una comercialización a cliente no adecuado, sobre todo los fondos de inversión estructurados. ¿Por qué? Porque funcionan, por ejemplo, en compra de acciones de distintas empresas que cotizan en bolsa. Se compran estos valores por parte del montante total del dinero que consta en la entidad financiera para destinarlo a ello, con lo cual, y se cobra un porcentaje de lo que estas acciones suban, un porcentaje, no el total, un porcentaje, pero si bajan es evidente que la merma de patrimonial es clara y es directa.
con lo cual hay que ir con mucho cuidado con este tipo de producto porque te lo venden como si fuese un plazo fijo y en un inicio es lo mismo, pero no es así. Dicho esto, y ya para concluir, os animamos primero de todo a poner de manifiesto en la asamblea de barrio o en el casal cualquiera de los problemas de los que hemos anunciado, bien sea que haya una ejecución hipotecaria en un familiar, amigo, conocido o un desahucio por falta de pago, a movilizaros para hacer las reclamaciones previas para defender la falta de revalorización que se produjo el año pasado en cuanto a las pensiones. Y por último, todas aquellas personas afectadas por deuda subordinada, participaciones preferentes, agradeceremos que se muevan, que hagan la presión oportuna, que si el arbitraje se les han denegado, que reclamen, que vayan a la vía judicial porque el dinero no es del banco, el dinero no es del Estado, el dinero es de cada uno de los que han depositado el dinero en la entidad, con lo cual tienen todo el derecho, incluso me atrevería a decir que la obligación de reclamar este un dinero que es suyo y que jamás se les tendrían que haber robado. ¿De acuerdo?